Hola, bona vesprada. Em diuen Josep Rosselló i vos contaré la meva experiència amb la beca Leonardo da Vinci de la Unió Europea. Jo l'any passat vaig acabar una segona carrera i la veritat és que no veia possibilitats de trobar faena a l'estat espanyol. Ja sabeu tots com està la situació i vaig pensar d'emigrar a l'estranger. Però la veritat és que em frenava molt el fet d'anar a l'estranger sense abans haver buscat un treball, una faena que em fera sentir segur quan arribara allí. Això també m'ajudaria a buscar una bona solució habitacional, això també m'ajudaria a integrar-me millor en la societat. Jo el que no volia era arribar allí i no tindre absolutament res, ni un treball, ni un pis, ni uns amics, i vaig pensar que la beca Leonardo era una bona solució per a això, perquè t'ofereixen la possibilitat de començar en un país de zero i també, a més d'aprendre una professió i de millorar l'idioma, tot i que jo l'anglès ja el sabia parlar abans d'anar, també t'ofereixen la possibilitat d'estar allí, conèixer el país millor i al temps que millores el teu recorregut curricular també pots buscar el quedar-te allí quan acabes la beca Leonardo da Vinci. Jo vaig tindre molta sort perquè així en l'hotel jo tenia allotjament, tenia també pensió completa i durant aquestes 24 setmanes no tinc cap queixa perquè he après una nova professió, he millorat el meu anglès, tot i que ja era bo, com us comentava abans, però el fet d'arribar a aquest país, el fet de fer servir un anglès col·loquial, un anglès de carrer, un anglès que no s'ensenya en les aules, perquè en les aules s'ensenya l'anglès estàndard, l'anglès correcte, per dir-ho d'alguna manera, i així ja he pogut definitivament acabar el meu aprenentatge de l'anglès. I ara, que ja he acabat les pràctiques, he sigut contractat de forma temporal i puc intentar començar un nou recorregut laboral ací a Anglaterra, i tot gràcies a la beca Leonardo da Vinci de la Unió Europea, que per als que heu acabat una carrera recentment jo vos recomano totalment. Moltíssimes gràcies i una forta abraçada.